qui prioritzi, qui vulgui ja iniciar aquesta transició a la independència, benvingut al polo independentista. Qui vulgui continuar pactant en el marc de l'autonomisme aquesta gestió del mentrestant, aquesta gestió autonòmica que el que fa és perllongar la problemàtica social i econòmica que avui pateix Catalunya amb la dependència política, o faci que nosaltres no ens trobarà en aquest camí. Qui vulgui fer el pas cap a prioritzar la independència, aquí ens podem trobar. I bé, aquest és un breu resum del que s'inclou en aquesta ponència política, que realment en aquests moments està sent debatuda per part de la militància, per part dels adherits de la solidaritat catalana per la independència. S'hi poden presentar esmenes, per tant acabarà sent completada per tot aquest procés d'esmenes que arreu del territori s'estan ja redactant per part dels adherits de la solidaritat, i el dia 19 de febrer es debatrà i s'aprovarà en l'Assemblea Nacional, que serà multitudinària. Estem tenint moltíssimes inscripcions en l'Assemblea Nacional multitudinària i que ara estem començant a marcar un punt d'inflexió en la nostra trajectòria com